Me agrada la gent en plan que flueix, però no fluye en plan qualsevol cosa, sinó en plan fluir bé, saps? En plan amb sí. responsabilitat afectiva i aquestes coses. Sí, igual. Sí, jo crec que jo, sí, sóc el primer que considera que això és molt important. T'agraden els nens? També. No els odio, però en plan els mestres em cauen molt bé. He rigut moltíssim per això, m'ha caigut molt bé. Ah, en però plan, els nens no? Sí, doncs no. T'he de dir una cosa. Què? Tinc un nen. Ah! Pues l'odiaré, però és igual perquè li faré regals. No passa res. La meva cara ha estat un poema quan m'ha dit que tenia un fill. Tinc un nen de 4 anys, es diu Alan, i el tinc acollit. Fa 3 anys el vaig acollir, fill de la meva neboda, i res. Perfecte. O sigui, jo, a la persona que estigui al meu costat, l'estima molt a l'Alan. Vulguis o no, m'he vist ja fent d'algo per lo que no estaria preparat. Bueno, clar, però esto es... Jo tinc un nebot de 5 anys que també l'estimo molt. Vale. Però en plan, un. Vale. Okay. Dos. Però no em veuria jo en una classe con un montón de nens allà, en plan, perquè jo no sabria què dir-los. Però no per això el descartaria, es provaria, però clar, jo no, si ja suficient faig traumant jo als homes, no el traumatitzaré també a la descendència d'aquesta pobra gent. Hijos? Pues, això és... Ja, però sí, però no, gats. Pot ser gats? No? No pots ser gats? Me tomo l'antihistamínico, però vale. Oh, ets al·lèrgica als gats. M'agraden els gats i jo a Buenos Aires visc en una casa amb gats. Que la meva millor amiga, mi xotxo, tiene 4 gatos. Cada vez que llego a su casa, acabo con los ojos rojos, però a mi m'encanta, o sea, yo los toco. Pues has pot adoptar una altra cosa, un gos, un mapatge. Un gos, un mapatge, un cerdo vietnamita, a mi és igual. O sigui, i me tomo l'antihistamínico per sus gatos. O sea que casa i convivència, això ho tenim, eh? Sap com supergreu discriminar algú per tenir al·lèrgia, saps? En plan, és com supernazi. Hàmsters, no. No, per rates ja en mi vida. La gent fa hipoteques, tu i jo venim a un programa a decidir com ens cuidarem de les mascotes. M'encantaria, o sigui, jo de fet quan parlo amb la meva amiga dic... És la que va, és la que va. Tu i jo tendremos hijos, i si no tenemos hijos, tenemos perro. Tu lo cuides, jo lo paseo. Sí, está. Però fills no em veig amb fills. I això de, i que tens una criatura, sí. M'encanta, en plan... T'anava a preguntar alguna cosa i se m'ha oblidat. Doncs pensa, pensa. D'acollida, explica'm... Sí. Doncs mira, una acollida no és una adopció no. Perquè hi ha uns pares vius. Sí. Aleshores, els seus pares són molt joves, sí? Van tenir l'Alan amb 14 anys, 15, i això, i ara jo estic fent de papa de l'Alan. Molt bé. Amb l'objectiu que, quan els papes estiguin preparats, l'Alan en principi tornarà. Molt bé. Tornarà amb ells, però espero que no. Clar, jo fills no. Jo sers humans ara en aquest moment no i no ho veig en un futur. Ets perquè... un crac. No, igualment, ets un crac, la responsabilitat emocional. No, i tant. La càrrega que tens ara mateix, en plan, tot... Com que ho he entès, no?, i s'ha posat com a la meva pell, no sé, m'ha agradat la resposta que m'ha donat, no? És, a mi no me gustan los niños... Com em contradic, eh? Però... el respecto i els hi puc donar humor i tot. Clar, que jo quan parlo aquí sí. Vaig, no tinc filtre. Vale. I llavors, pues, els renecs, paraulotes, xixi, cac... Bueno, en un segon... Sí? I a més, jo estic tot el dia... Patiselma de la vida. Em sembla que seria un caos. I amb un nen, jo, per allà, fumant i dient tacos... Perquè t'agrada xerrar. M'agrada parlar amb un cigarro i el que no és un cigarro. Ah. Nen, ves al menjador i ara vinc. Saps? Aquestes coses. Si no pego un feeling amb l'Alan, goodbye. Però en un americà fashion sí. I tiabuela, sí. Ho tens tot? És tot el que jo vull. Jo sóc una folclòrica atrapada en el cos d'un jove americà. Llavors és algo que em tira per atràs, però bé, bé. Jo cuida d'algú més petit que jo, fer-lo, educar-lo. Però una cosita, sí. Potenciar un gay en potència, una mocatriz al mundo... Pot ésser, però jo sé que hi ha amigues molt més capacitades que jo per portar vida en aquest planeta que s'acaba. Això sí. Això sí, això no hi ha... I l'altre, el planeta s'acaba, hi ha sobrepoblació, en plan... Però és sobrepoblació dels grans, no dels petits. No, clar, però hi ha sobrepoblació ara i quan els petits siguin grans ja no hi haurà planeta. M'encanta. Jo volia veure una mica. Brindem i ens despedim. Clar, i tant. Ah, doncs perfecte. Doncs molt bé. Ojo, no manches el sofà. Ens hem fet dos petons ara, al principi. Sí, però ara ens el farem, perquè doncs abans sí, he tingut un susto.
És que tires la sal abans i l'he liat per d'allà. Ai, m'he tacat. No passa absolutament res. Si això és sucre, no? No és sal. Ben pa aquí. Oye, ha sigut un gust. Vinga. Que vagi molt bé. Vale, vinga. Com gustàs? Que vagi bé. Adéu. Pues oye, escolta, ha sigut un gust. Un plaer. Escolta'm. Tant de bo m'escolleguis a mi. Aquí estem. Oye, sí, clar, vale. Oye. Que començant el Covid, ja no sé. Sí, home, sí. Te podem fer abraços, si no, o sigui què? Sí, m'encanta. Pues oye, ha sigut un gust, m'encanta, seguim en tot. És allò de, ha sigut molt poc temps, però oye, sí. A mínim com a cul, em cau superguai. Perfecte, ja està, que guai. Jo perdó en tot este barroco mental que tinc, però m'encantes. Pues res, un plaer. Un plaer. I no sé, ja ens veurem, o no, jo què sé. Sí, home, sí. Gràcies. Que vagi molt bé. Adéu. Adéu.